Hola, molt bona tarda. L'Ajuntament reactivarà el Pla Estratègic de Comerç i el Consell de Comerç i Turisme. Així s'ha aprovat el ple del mes de març celebrat aquest dijous. També s'ha acordat millorar la senyalització de la Rambla per evitar la circulació de vehicles privats i l'equip de govern ha anunciat la seva intenció de canviar el sentit de circulació del Portal Nou i fer-lo ascendent en direcció a la plaça Vella. Els expliquem de seguida després del sumari. Els metges denunciaran la Generalitat si les retallades posen en risc els pacients. Els facultatius del Consorci Sanitari estan en contra de la proposta de la patronal pel conveni de la Xup Pública. Ada Colau ha presentat a Terrassa el llibre Sí que es pot. Colau explica que entitats financeres, immobiliàries i administracions estan convertint el dret a l'habitatge en un negoci milionari. La festa major de Terrassa tindrà aquest any la primera baixada d'Andròmines. Es valorarà l'originalitat de l'artilugi, la diversió de la baixada i la puntuació d'un seguit de proves. Aquest dijous al vespre l'Ajuntament ha celebrat el ple del mes de maig. S'hi han debatut i aprovat moltes qüestions. Comencem amb el tema del comerç, que ha generat força debat. L'oposició acusava l'equip de govern d'haver eliminat el Consell de Comerç, un òrgan que, segons el govern, havia deixat de funcionar perquè el sector no el considerava útil. Ara es reactivarà juntament amb un pla estratègic. L'Ajuntament rehabilitarà el Consell de Comerç i Turisme i des del mateix òrgan s'elaborarà un pla estratègic amb el màxim consens de tot el sector. D'altra banda, aquest mateix divendres hi ha prevista una reunió del grup de treball de la Rambla. Un cúmul de desencontres entre el govern i oposició ha propiciat un dur debat sobre el comerç de la ciutat que ha desembocat en un acord unànim per donar suport al sector comercial de la ciutat. Una proposta refosa del Partit Popular i una altra de modificada i finalment rebutjada de Convergència i Unió han acostat unes postures inicialment molt allunyades. Pla estratègic, o bé reactivar el que va quedar aturat fa tres anys, senyor Aguado, o bé crear i activar un altre pla estratègic on tothom, totes les forces polítiques, associacions de comerciants, veïns, etcètera, etcètera, doncs puguem fer aportacions precisament per treballar conjuntament per millorar el comerç de la nostra ciutat. Fa la sensació que vostès aquests espais de participació els incomoden, eh, els molesten i que no són elements eh, positius. Insisteixo un Consell de Comerç és ben valorat per les entitats que en participen en funció de la capacitat per part d'aquells que governen de donar-li utilitat. Miri, aquí el que cal és un debat, un debat obert amb un òrgan de participació que existeix, que és l'òrgan del Consell Consultiu de, de Comerç. Per tant, aquí estem produint un debat, de uno dijo, l'altre va dir, doncs, escoltin, convoquem el Consell Consultiu del Comerç, portant aquest debat. Convocarem allò que faci falta, no ens discutirem aquí, allò que faci falta perquè hi hagi el, el debat oportú i l'intercanvi d'impressions del sector comercial i dels grups polítics de l'oposició. En aquest cas, el segon punt votaríem a favor, dit això, i el primer els hi demano, ja que diuen amb el consens del sector, bé, aquest consens el tenim en el Consell, L'oposició havia acusat el govern d'eliminar unilateralment el Consell de Comerç, un important òrgan de participació ciutadana. Aguado ha confirmat que l'òrgan consultiu només havia quedat inoperatiu i a petició del sector que veia en les taules de treball una fórmula més eficaç. Després del debat de la primera moció dels populars, Convergència i Unió, volia ratificar l'impuls al grup de treball de la Rambla, proposta rebutjada per innecessària perquè aquest mateix divendres es reuneix aquesta comissió. Pel que fa a la Rambla, l'Ajuntament millorarà la senyalització que prohibeix la circulació de vehicles privats. L'equip de govern ha acceptat una proposta del Partit Popular ateses les dades de denúncies. I que d'aquestes 29.315 denúncies, 23.676 es corresponen amb propietaris conductors no residents a Terrassa aquestes dades indubtablement posen evidència i il·lustren que la senyalització no és, en aquests moments la necessita millora no és suficient. Som conscients i ho hem detectar -ho així i així estem treballant i ho portarem en breu a la Comissió Política que s'ha de millorar la senyalització. Ho vam fer una vegada, la tornarem ara a millorar i la, la millorarem totes les vegades que convingui. Els populars també s'han felicitat per l'anunci de l'equip de govern de canviar el sentit de circulació del Portal Nou i fer-lo ascendent en direcció a la Plaça Vella per facilitar l'accés als aparcaments de la zona. D'altra banda, i abans de l'estiu, es milloraran les vies d'accés entre l'Avinguda del Vallès i el Parc de la Llar, a proposta de Convergència i Unió. Es tracta d'un projecte d'uns 35.000 euros que ara es troba en exposició pública i que finalment s'executarà després de dues resolucions en el ple, la darrera d'ara fa un any. Al ple d'ahir, el Partit Popular va tornar a proposar instal·lar càmeres de seguretat, aquest cop al Parc del Nord, proposta que va ser rebutjada. Tampoc va prosperar la intenció dels populars d'evitar propostes de temes que estan fora de les competències municipals. El Partit Popular no ha convençut a cap grup del ple en la seva iniciativa de regular les propostes de resolució que consideren supramunicipals o que, segons ells, tracten aspectes polítics i socials dels quals l'Ajuntament no té competència per intervenir-hi. Tots els partits han defensat el dret a posicionar-se davant decisions d'administracions superiors que totes afecten els ciutadans de Terrassa. Per la majoria de grups, l'Ajuntament, com a instància més pròxima al ciutadà, ha de donar resposta a les seves inquietuds en problemes com la situació econòmica, la reforma laboral o els desnonaments. Las direcciones de seus partits envían este tipo de propuestas a los representantes que tienen en los distintos ayuntamientos y ellos las presentan. Así que cuando en Terrassa se está debatiendo sobre la independencia de Cataluña, a la par se está debatiendo la misma propuesta en otros ayuntamientos de Cataluña, vamos... Pura política estratègia política i seguidisme partidista. L'estratègia que ens estan portant, no és nova, eh? és justament eludir la responsabilitat i les conseqüències que tenen aquestes polítiques a la nostra ciutat. Aquest és el problema. I és veritat que no podem decidir en moltes coses, però tampoc podem opinar, tampoc podem parlar, tampoc podem criticar, tampoc podem exigir, Eh? Aquest és el concepte de, de democràcia o de qualitat democràtica que vostès estan plantejant amb això. Els ciutadans de Terrassa, com a persones, els afecta de la mateixa manera en la seva vida quotidiana que el ple es tracti de la gratuïtat dels autobusos com que l'escola torni a ser en blanc i negre reculant en la història perquè es treuen aquelles maneres de fer que fins al curs passat anaven bé. Els afecta que al sortir de casa els carrers estiguin nets o bruts, però també que se'ls pugui retallar la pensió, o que puguin decidir sobre el seu futur com a nació. Diu que hem fet 43 propostes de resolució en aquest mandat. Jo li diré que en un any el govern del PP en el Congrés de, dels Diputats ha aprovat 28 decrets llei, que és una manera d'arrebatar el debat social. Per tant, jo la pre primera pregunta que li faria, si aquí no toca i allí no es fa, on es faran el debat social de tots aquests problemes que afecten els ciutadans? El Partit Popular tampoc se n'ha sortit de la seva estratègia de portar a cada ple la millora de la seguretat instal·lant càmeres de vídeo en diferents parcs i indrets de la ciutat. Si en el passat ple va ser la plaça Catalunya, en aquest cas ha estat el Parc del Nord. L'equip de govern ha dit que no comparteixen amb el PP la mateixa política en matèria d'incivisme i que les dades esgrimides no justifiquen una actuació d'aquestes dimensions potenciar l'educació mediambiental a nivell local i conservar els recursos naturals, culturals i paisatgístics. Amb aquests dos objectius, Terrassa s'adhereix a la declaració de Lleida i a la xarxa de custòdia del territori. El ple ha aprovat l'adhesió de Terrassa a la declaració de Lleida promoguda per la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat de la Diputació de Barcelona. Ho ha fet amb el consens de totes les forces. La incorporació de la ciutat a la declaració de Lleida dona compliment als acords subscrits en la darrera Assemblea General de la xarxa, de la que Terrassa és membre. El document pretén reformar el compromís de les administracions locals per l'educació ambiental. També implica donar la màxima difusió al document, sobretot entre la comunitat educativa, per promoure els seus valors. Aquesta declaració el que pretén és reconèixer el paper protagonista i essencial que ha tingut l'educació ambiental en la millora i en la transformació de la societat i reconèixer també el paper que han tingut totes les entitats del tercer sector i tota la ciutadania i totes les entitats socials en, en aquest paper i en, i, en, i en aquesta tasca de millorar la qualitat ambiental dels municipis. Solo falta que ustedes, hoy cumplan con esta declaración y sean capaces de transmitir los aspectos fundamentales de la misma. También que sean capaces de mostrar que se pueden llevar a cabo a nivel municipal sin cerrar las puertas de la ciudad a las infraestructuras necesarias. En aquest sentit destaca la potenciació de les polítiques d'educació per la sostenibilitat en el món local. També s'inclou la màxima coordinació entre les administracions i el reconeixement del paper de tots els actors que intervenen en el procés. D'altra banda, el ple també ha aprovat amb el consens de tots els grups l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa com a membre de l'Associació Xarxa de Custòdia del Territori. Convergència i Unió havia sol·licitat aquest tràmit al ple de juliol de l'any passat. D'aquesta manera es pretén impulsar l'ús de la custòdia del territori com a part de l'estratègia de conservació dels recursos i dels valors naturals, culturals i paisatgístics i que té per objectiu promoure la custòdia del territori com una de les fórmules més beneficioses que s'han demostrat més eficaces i més eficients per ajudar a conservar i a millorar el nostre territori i el nostre entorn natural. Consideramos que debemos sacar el máximo partido en todos los campos en los cuales nos postulemos para la ciudad de Terrassa. Por todo ello, y valorando lo positivo de la asociación, la oportunidad del renacer de lo de 40, integrado en el medio, tal y como nosotros entendemos que debe ser esta infraestructura, repito, sí, integrada en el medio, y solicitando que saque el máximo partido, contemplando todo lo expuesto por nuestro grupo a la pertenencia a la misma, votaremos a favor. Pensem que avui en dia, eh, més que mai, el treball en xarxa, el treball de, entre totes les, que, les persones, que formen part d'un tema o d'una un, qüestió, fa que primer s'optimitzin molt més els recursos, segona, tinguis el suport tècnic eh, que necessites en segons quins moments. La Xarxa és una organització sense ànim de lucre constituïda per 165 membres entre entitats, institucions i persones d'arreu de Catalunya que treballen per la implicació directa i activa de les persones propietàries i usuàries dels terrenys i finques, així com dels agents socials. La reforma de la llei de l'avortament que vol aprovar el Partit Popular a Madrid també ha estat present aquest dijous al vespre al ple. L'equip de govern ha aprovat una proposta del PSC que reconeix el dret a una maternitat decidida de forma lliure. La llei de la dependència també ha protagonitzat una proposta. La regidora de Polítiques de Gènere, el Modena Almagro, ha pres la paraula per primera vegada en el ple municipal aquest dijous per criticar la reforma de la llei d'avortament que el govern central ha anunciat. Ho ha fet amb una proposta del grup socialista per reconèixer el dret a una maternitat decidida lliurement, que rebutja qualsevol ingerència i que també subratlla la confessionalitat proclamada a la Constitució. En els últims 28 anys, 36 països han liberalitzat les seves lleis d'avortament, però cap d'ells no ha retrocedit. Ho volem fer aquí, això suposaria clarament un retorn al passat, a tornar a viure situacions que ja pensaven salvades, que no pas oblidades. Les estadístiques de l'Organització Mundial de la Salut demostren que lleis més restrictives no redueixen el nombre d'avortaments. En canvi, sí que augmenta la mortalitat femenina. És un dret que no obliga a cap dona a fer allò que no vulgui, sinó que el que garanteix és que totes les dones lliurement decideixen si volen o no volen exercir aquest dret a la interrupció de l'embaràs. El que no es pot permetre és que aquelles que lliurement ho decideixin siguin criminalitzades moralment i condemnades a la clandestinitat. Votarem en contra de la proposta presentada pel PSC relativa a l'avortament, entre altres motius perquè defensem la vida, el dret a la vida, perquè estem en contra de que la vida del no nascut quedi absolutament desprotegida a les primeres 14 setmanes de gestació és a dir, estem en contra de l'avortament lliure dins de les primeres 14 setmanes perquè estem en contra de que les menors de 18 anys i majors de 16 anys puguin avortar sense el consentiment i en ocasions sense el coneixement dels seus pares o tutors. I en coherència amb el que aquest grup municipal ha fet sempre respecte a temes d'aquesta sensibilitat, els regidors i regidores de Convergència i Unió no entrarem en el debat de la proposta i tornarem a exercir el dret a la llibertat de vot individual. En la qüestió de l'avortament tenim diferents sensibilitats sorgides de les creences i consciència personal de cadascú. I això ens porta a tenir posicionaments diferents respecte al contingut de la proposta. La proposta s'ha aprovat amb els vots a favor de l'equip de govern. El Partit Popular i ha votat en contra. D'altra banda, PSC i e Iniciativa han consensuat en una de sola les dues propostes de resolució que cadascuna de les formacions havia presentat en defensa de l'atenció a la dependència i per reclamar la continuïtat del finançament de la llei. Les dues formacions han alertat de les conseqüències de les retallades en el sector, tant en malalts i familiars com en els treballadors socials. Des de l'oposició s'ha criticat el mal funcionament de la llei des dels seus inicis, així com el seu sistema de finançament. Tant des de Convergència i Unió com des del Partit Popular han reivindicat la tasca de les seves formacions per garantir la prestació. Finalment, la moció ha prosperat amb els vots de l'equip de govern. I novament el Partit Popular ha votat en contra d'una moció en defensa del català que ha estat aprovada per la resta de grups. Era una moció de Ciu arran de la llei del govern d'Aragó definint com a la pau el català. La proposta lamenta l'ús interessat i responsable que el PP fa del tema de la llengua. El Partit Popular s'ha quedat sol en una moció aprovada per la resta de grups en defensa del català. Convergència i Unió ha presentat una proposta en contra del secessionisme lingüístic arran d'una llei del govern d'Aragó que defineix com a la pau el català que es parla a la franja. La moció també critica d'altres atacs a la llengua des dels governs central, les illes i el País Valencià. Diu Gabriel Bibiloni, el secessionisme lingüístic és un dels principals problemes que entrebanquen l'ús mínimament normal del català al País Valencià, a les Illes... Eh? És i ha estat sempre una estratègia productiva contra l'ús de la llengua. Ja se sap que la millor manera d'acabar d'enfonsar un idioma de demografia modesta com el nostre, en conflicte amb una poderosa llengua d'un estat jacobí, és trossejar-la en uns quants trossos. La diferència entre un depredador i una presa és el que el primero se puede permitir un fallo. La presa no. I és el que estan vostent fent amb la qüestió de la llengua. Exactament igual, eh? depredant, uniformant, recentralitzant, i neguen les diferències. Aquest és el tema, amb un discurs dur i agressiu, com el que estava fent vostè ara en aquests moments. Com podem enfortir una llengua si la seva denominació són unes sigles sense cap mena de contundència etimològica? Els tresencs i tresenques que llegeixen Jesús Moncada, Camí de Sirga, o el cafè de la Granota. Poden pensar que Jesús Moncada escrivia amb la pau. Entenen que això forma part d'una cultura i d'un idioma, perquè la unitat de la llengua es preserva a través de les seves variants, i aquestes variants són les que enforteixen la unitat. Quan són vostès els que quieren imponer les seves normes i criteris, quan no accepten lo que los demás regulan en sus territorios, quan su idea de cohesión social se basa en instaurar el pensament únic, el suyo, en que todo el mundo pase por su aro. Ciertamente están ustedes especializándose en el arte del más puro finismo. La moció reclama l'actuació institucional en defensa de la unitat lingüística i dona suport a les entitats que treballen pel català. La proposta es posiciona per les tesis acadèmiques que defensen la unitat del català i lamenta l'ús polític interessat i responsable que el Partit Popular fa de la qüestió lingüística. També denuncia una lluita coordinada del PP en diversos territoris de parla catalana per tal d'eliminar i minoritzar l'ús de la llengua. En aquesta línia, Omnium Terrassa ha intervingut al ple. L'entitat ha denunciat que tant la llei de la pau com la llei Ver només busquen l'adoctrinament per part del govern espanyol. Per això demanen als grups municipals que treballin per l'agermanament amb municipis a la franja de Ponent, proposta que ha estat ben rebuda pel regidor de Cultura. Òmnium Terrassa ha participat al ple d'aquest dijous en defensa de la llengua catalana i de la seva unitat davant de la recent denominació de la PAO per part del govern d'Aragó com a acrònim de llengua aragonesa pròpia de l'àrea oriental i l'aprovació de l'avantprojecte de la llei orgànica per a la millora de la qualitat educativa, coneguda com a llei verd. L'entitat ha denunciat que totes dues iniciatives segueixen únicament criteris polítics i partidistes i ha criticat el que considera una voluntat de recentralització i adoctrinament per part del govern espanyol. Des de la Junta d'Òmnium Cultural de Terrassa hem decidit intervenir al ple municipal per fer sentir la nostra veu en defensa de la llengua i mostrar el nostre rebuig a qualsevol intent i acció de representants de la ciutadania a voler destruir un dels pilars de la nostra raó de ser, la llengua, la cultura i el país. Darrerament hi ha dos fets que sobrepassen qualsevol lògica científica. Òmnium Terrassa ha demanat als grups municipals que treballin per promoure convenis de col·laboració per a l'agermanament lingüístic i cultural amb els municipis de Parla Catalana i en especial amb els de la Franja de Ponent. A més, s'han ofert a col·laborar en aquesta tasca. Evidentment, el govern municipal dona ple suport a la tasca de l'entitat i es compromet a atendre en el marc de les competències d'aquesta corporació la petició de promoure la col·laboració per l'agermanament lingüístic i cultural entre municipis de parla catalana. Agraïm i acceptem el vostre oferiment de col·laboració per aquesta tasca i treballarem per fer extensiu aquest compromís a la resta d’entitats socials, culturals i educatives de la ciutat de Terrassa. Aguado ha agraït la feina feta per l'entitat a favor d'una societat plural amb la defensa de la cultura com a element per a la llibertat dels pobles i del progrés social. Per primera vegada i convocats pel Sindicat Metges de Catalunya, una seixantena d'hospitals públics i concertats i 70 CAPs s'han unit per dir no a les noves retallades i baixades salarials. A Terrassa ho han fet els facultatius del Consorci Sanitari. Una de les decisions preses és portar a la Generalitat als tribunals si es posa en risc la salut dels pacients. Els metges del Consorci Sanitari de Terrassa s'han reunit aquest dijous en assemblea, la més multitudinària de les fetes fins ara, amb un clar missatge, no a una nova retallada per part de la Generalitat i no a la proposta de la patronal pel conveni de la XUP, la xarxa d'hospitals d'utilització pública. Per primera vegada i convocats pel Sindicat Metges de Catalunya, 58 hospitals de la xarxa sanitària concertada i 70 cap s'han unit per coordinar-se en la resposta als ajustos del govern català. A l'igual que la del Consorci Sanitari, de totes les assemblees fetes, es va acordar denunciar a la Generalitat davant dels tribunals si les retallades provoquen carències en l'assistència als pacients i en el cas que aquestes puguin posar en risc la seva salut. En relació al conveni, els facultatius asseguren que les seves retribucions han caigut d'un 30% i que la proposta d'ara els situaria del que cobraven a la dècada dels anys 90. D'altra banda, el Comitè d'Empresa del Consorci Sanitari de Terrassa es reuneix aquest divendres amb la gerència per tal d'abordar els pressupostos i el possible tancament de plantes de l'hospital com a conseqüència de les retallades. L'Ateneu Terrassen s'ha quedat petit per escoltar Ada Colau, convidada per la plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa. Colau ha vingut a presentar el seu llibre, Sí que es pot, on denuncia com entitats financeres, immobiliàries i administracions han fet negoci jugant amb un dret fonamental, el de l'habitatge. Ada Colau, la figura més visible de la plataforma d'afectats per la hipoteca, ha vingut a Terrassa. L'excusa ha estat la presentació del llibre que ha escrit conjuntament amb Adrià Alemany, titulat Sí que es pot. Colau ha afirmat que aquest crit està transformant la societat aconseguint petites grans victòries cada dia. El llibre explica l'aventura col·lectiva de la plataforma i els orígens i desenvolupament d'una estafa planificada, que no una crisi, que van tramar les entitats financeres amb l'ajuda d'inversió directe de les administracions públiques. Les administracions públiques durant anys i anys han estat fent polítiques per afavorir a una minoria, a un poder econòmic fàctic eh, molt associat a aquest món de l'immobiliari i del món financer, i han fet polítiques públiques contra la majoria de la població. És a dir, no és només que les administracions han mirat cap a una altra banda i han deixat que els bancs enganyessin una mica, no. És que les administracions públiques han mentit directament i han alimentat la safa. Les ministres d'habitatge, durant tots els anys abans de la bombolla immobiliària, fins al 2008, quan ja havia escapat la bombolla, sortien a dir-li a la població que el millor que podeu fer és comprar-vos un pis. Colau explica que les entitats financeres, immobiliàries i administracions estan jugant amb un dret fonamental de la població, el dret a l'habitatge, convertint-lo en un negoci milionari. Asegura que tots els casos de corrupció impliquen els tres sectors. L'activista assegura que l'Estat ha fet fallida i que mentre els corruptes segueixin manant, no hi haurà democràcia. Tot i que la llei hipotecària del PP menysprea l'esperit de la ILP de la plataforma, Colau afirma que el govern ha perdut la batalla retallar de l'opinió pública, ni els intents de criminalitzar-los han servit perquè no han pogut enganyar a la ciutadania. L'escola Maria Galí ha tornat a demanar fer jornada intensiva. Consideren que el canvi d'horari ajudaria a incrementar l'assistència a classe, especialment entre els més petits. La petició es torna a fer després de rebre un no, sense gaires explicacions, per part de la Generalitat. Un centenar de persones, entre alumnes, pares i mares de l'Escola Maria Galí, han dut al carrer la seva reivindicació de la jornada continuada. Protesten per la negativa que els acaben de donar des dels serveis territorials d'educació a la petició de fer les classes de 9 a 2 i no fins a dos quarts de 5 com ara. De fet, aquesta petició no és nova. Ja fa dos anys que la direcció de l'escola demana la mesura per fer front a l'absentisme escolar a les tardes, sobretot dels més petits, des d'aquest any, però, és l'AMPA qui s'encarrega de canalitzar la demanda. La proposta té el suport del 84% de les famílies de l'escola. Tenemos una cantidad de gente que vive fuera del núcleo y a nivel de transporte solo tenemos a 300 metros la línea 4. El absentisme que tenemos en P3, sobre todo en els niños petits, es superalt alto porque no s'acostumen a al perquè porque tienen muy poco tiempo para comer y regresar a... De casa al col·le, muchas veces se quedan dormidos y ya directamente no vienen. Segons la proposta, les classes es farien de 9 a 2 amb 25 minuts per esmorzar a les 11 i un quart d'hora de descans a l'aula a la 1. A les 2 els alumnes ja podrien anar a casa. Qui necessité servei de menjador, aquest seria fins a dos quarts de 5 de la tarda, l'hora que acaba l'actual horari lectiu. Aquesta mesura permetria també mantenir les activitats extraescolars amb el mateix horari que ara. Amb la protesta d'aquest dijous s'ha tallat el trànsit la ronda de Ponent durant 10 minuts. Ara esperen que la Generalitat els justifiqui la negativa a la jornada continuada, ja que, diuen, només han rebut el cop de porta sense saber el per què. El Terrassa Futbol Club continua dibuixant la plantilla per a la propera temporada. A l'espera de saber més renovacions i fitxatges, ja es coneixen tres noves baixes en l'equip que dirigirà Miqui Carrillo. Es tracta del defensa Raúl Barriendos, amb qui el club no ha arribat a un acord econòmic, el lateral Àlex Fernández i el migcampista Òscar Céspedes. Aquests dos últims jugadors, que han disposat de pocs minuts aquesta temporada, no compten per al tècnic del Terrassa. Aquestes baixes s'afegeixen a les de Pugui, Miguel Ángel, Vinuesa i Joan Roig. Els que podrien formar part de l'equip de Carrillo la propera temporada són alguns jugadors del Havac, que acaben la seva etapa com a juvenil. Durant l'amistós que es va jugar a l'Olímpic aquest dimecres, que va finalitzar amb empat a 1, l'entrenador del Terrassa va seguir de molt a prop els defenses Dani García i Àlex Alba, i també el lateral Àngel Gil. La Festa Major de Terrassa tindrà una baixada d'andròmines. Voluntaris Terrassa ha presentat aquest dijous la primera edició de la prova, una cursa d'allò més divertida i on cadascú competirà amb un vehicle casolà i d'atracció humana. La Festa Major de Terrassa tindrà aquest any la primera baixada d'andròmines, aquests estrafolaris i casolans vehicles amb propulsió humana serà l'1 de juliol a les 6 de la tarda. El recorregut s'iniciarà a la plaça Didó, baixarà per la rasa i girarà per la Rambla fins a la meta a l'alçada de l'estació dels ferrocarrils. El circuit es tancarà amb bales de palla i pneumàtics per tal de garantir la seguretat dels pilots i del públic. Els promotors de la prova, voluntaris Terrassa, de han destacat que no és una cursa i que, per tant, no guanyarà el més ràpid. El jurat valorarà l'originalitat de l'andròmina, la diversió de la baixada i la puntuació d'un seguit de proves que s'hauran de superar durant el recorregut. Una, és una baixada. Aquí el que nosaltres volem propiciar doncs és l'espectacle. Repeteixo, no és una competició, aquí no anem a competir. És més important anar-nos-ho a passar bé i venir amb ganes i il·lusió eh, que no pas de fer un gran temps i de baixar el més ràpid. Abans de començar la prova, els participants exposaran els seus vehicles a la plaça d'Idó. Allà, l'organització garantirà que les andròmines són segures. Només han de complir tres requisits, que no tinguin propulsió mecànica i que disposin de direcció i frens. Les inscripcions es poden fer a la casa sol i, palet i a través del correu electrònic. També hi ha un perfil de Facebook on hi ha diversos vídeos promocionals. Take me riding in the car, car, take me riding in the car, car. Take you riding in the car, car, I'll take you riding in the car. Doncs amb aquesta notícia arribem al final, poden continuar informats a través dels bulletins de la Ràdio Municipal al 95.2 de la FM, i durant el cap de setmana consultant el Terrassa Digital.cat i seguint les xarxes socials com Facebook o Twitter. Gràcies per la seva atenció un dia més que passin un bon cap de setmana fins dilluns.